Abans vaig pensar que l'idioma de català era molt lleig i que la seva existència arruïnava el castellà. Però després de sentir una canció de Lluís Llach, em vaig adonar que és un idioma amb una història molt llarga i amb un espírit rebel. Doncs vaig decidir prendre una classe de català a Columbia i vaig ser la millor decisió de la meva vida. Tota la ciutat sembla haver... Estudiar català perquè volia de veritat poder entendre la cultura catalana i així poder entendre millor a Espanya. Parlar català m'ha donat oportunitats no només per la meva vida professional, sinó per la meva vida personal. Estava estudiant a Barcelona, com a, bueno, el programa CASP que teniu allà a Colòmbia. Quan vaig tornar a Colòmbia, als Estats Units, vaig decidir d'aprendre català, perquè volia tornar a Catalunya com a català no parlant. I ara visc a Andorra, que és un país molt petit entre França i Espanya, i estic aquí com a becària Fulbright. Jo vaig començar a estudiar català perquè volia anar a viure a Catalunya, a Barcelona, i sabia que en algun moment, si volia trobar feina, hauria de treure'm el nivell C. I ara mateix, per exemple, estic a Borredà, que és un poble entre Ripoll i Berga, i realment estic molt contenta de poder interactuar amb la gent aquí en català. Jo estudio català. En primer lloc perquè m'encanta la llengua, és una llengua molt maca, però també perquè m'ha donat l'oportunitat de conèixer a gent que mai no hauria conegut si no parles català, entre els meus companys de classe, entre la classe de català a Colòmbia, la meva professora Elsa, també gent que són de Catalunya, que estan aquí de visites o fent turisme, i també quan era a Catalunya podia parlar amb gent que era molt interessant. Trobo la cultura catalana fascinant, a més la gent em motiva a parlar i aprendre més, fins que em sento molt benvinguda a la seva comunitat. I és precisament per això que segueixo estudiant el català. Jo que sóc més català que les anxoves de l'escala o els galets de Nadal. Jo que tinc una erecció quan pujo pedra forca o faig trekking per Montserrat. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics... Jo estic aprenent català perquè és un llenguatge lluitador i vigorós, amb una llarga història, des dels romans i el llatí, fins avui dia, i la qüestió per la independència. Vaig estar temptant la sort, mesurant les paraules, vaig flotant entre mig del record... Jo estudio català per fer traduccions des de català a l'anglès. De moment tradueixo una obra de la Mercè Rodoreda, una escriptora catalana, que es diu Viatges i Flors. Jo em dic Amro Aji i estudio català perquè vull estudiar cançó nova català. Estudio català perquè el meu pare és de Barcelona i vull parlar amb la meva família. Em dic Katie. I el meu cunyol Mas pot explicar la meva interès en estudiar català. Volia aprendre més del món on ve el cunyol Mas. Aleshores, les classes de català a Colòmbia i també la comunitat catalana que vaig conèixer em va donar l'oportunitat de recuperar el meu patrimoni català. Jo vaig posar-me a estudiar el català fa 2 anys perquè, com diu l'Elsa, sóc un frica de les llengües. I després, a només 2 mesos d'estudiar a Mèlia, vaig conèixer un noi català i d'allà començaven a veure'ns, en plan romànticament. Gràcies al català jo puc millor flirtear amb nois macos com Gerard Piqué. Jo estudio català perquè m'interessen molt les cultures i les llengües estrangeres i gràcies a tot el que he après en les meves classes amb Elsa, ara puc escoltar la música en català i la puc entendre. Gràcies al català puc llegir receptes i fer els menjars més típics, com el pa amb tomàquet. Mmm! Llença! Llença!
patirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que llenci, que no pensi tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense el